El Shin-chan no para de fer la guitza a la seva mare, la Misae. Mare, mira! Shinosuke, ja tornes a fer bèstia... Deixa-la estar! Que la deixis estar! Oh! Això era una foto? Em sembla que sí. Ja t'ha rentat les mans? Sí, ben netes. Doncs si vols ja pots tornar a pastar una mica. Sí, ara mateix m'hi poso. Què fas? Per què et grates la tinta si t'acabes de rentar les mans? Au, som-hi, doncs, que no quedi cap grumoll. S'hi ha d'anar molt de compte perquè té verí. O sigui que és clavadeta la mare. Això mateix, és clavat a la mare. Què has dit? No sé quant de temps fa que no menjo peix globus. Ui, ui. No ho facis! No ho facis, no ho facis! Sisplau, ja entenc que et preocupa la Himawari perquè ha sortit com tu, insolent, lletja i sense futur i que no saps què fer-ne, però aquesta no és la solució! O sigui que només li volies tallar els cabells. Doncs què et pensaves? Ara sí que el guanyaré, ja ho veuràs! Estàs molt i molt equivocat, maco! Pedra, paper, tisores! He guanyat jo! El defensor de la justícia ha derrotat el monstre de la triple planxa! Més moments d'en Shin-chan i la seva mare al web del canal 3XL. Oh, segur que sense ulleres aquesta noia està boníssima. Estàs molt grassa. Ja t'emprenyes, tu, ara. Que fa dies que no fas caca. Trompa, trompa. Jo vull obrir la polla! Vull obrir la polla! I ara... Quina paciència. Si em tornes a fer una cosa així, vull el divorci. No cal que te'l tornem a presentar, oi? Sempre l'entre les cames! Shin-chan, nous capítols. Cada dia de dilluns a divendres al canal 3XL. Ens deien que seria difícil, Que no valia la pena intentar-ho. però som aquí. Hem fet un llarg camí. I encara ens falta el millor. Tot el que ens queda per fer. Closer to the edge.